155. Dempeus en defensa del Montseny. Dempeus per la llengua catalana. Dempeus per la llibertat del nostre país. Dempeus per la república. Dempeus contra les porres. Dempeus per l'escola pública. Dempeus per la plaça 1 d'octubre. Dempeus per la dignitat. Dempeus per la independència. La violència contra les persones als col·legis, armades amb paperetes i la seva dignitat, a mi em va deixar tocada. Jo no m'ho podia creure. Estaven carregant contra la gent gran, dones, famílies senceres als col·legis electorals. Ara és república o repressió. És l'1 d'octubre o seguir el règim del 78. Si volem tocar a la lluna, hem d'acabar de construir el coet, amb tota la força de la gent que empeny. Perquè ja ens ho hem demostrat. Junts som més forts. Junts ho podem tot. Agafem aire perquè res està perdut. D'aquestes eleccions il·legítimes, nascudes del vergonyant 155, farem que siguin la seva derrota. Gràcies. L'agenda social és impossible de posar al centre sense que ens constituïm en república. Per construir aquesta república i per construir i tirar endavant aquestes polítiques socials ens fa falta aquest nou model. Dins de l'estat espanyol ha quedat demostrat que això és impossible. L'obertura d'un procés constituent català propi i no subordinat és la contribució que des de Catalunya podem fer a la ruptura del règim del 78 a tot l'estat. Bé, això no ho va escriure la CUP, no ho va escriure cap moviment popular independentista de base, això és el programa electoral de Catalunya Sí que es pot de l'any 2015. Que tothom es posi al cap que ha de convèncer 1, 2, 3, 4 persones que no siguin independentistes. És la qüestió clau. Estem frec a frec, no? La construcció de la República Catalana esdevé una oportunitat real de canvi a través del procés constituent, participatiu i popular, des de baix cap amunt, com l'aplicació de polítiques socials que compten ja avui amb un ampli suport a Catalunya i que són sistemàticament vetades per l'aparell de l'Estat. La independència és un dret del poble català, però no ens oblidem, és una eina per viure millor. Ens permet bastir una república i deixar enrere la monarquia borbònica del Franco, l'exèrcit espanyol, plantejar un nou model social de gestió de l'aigua, de la llum, de l'habitatge. En resum, no volem una Espanya en petit, volem un país per viure millor. El 21 de desembre tornarem de forma excepcional com ho vam fer a l'1 d'octubre, com ho vam fer a la vaga general del 3 d'octubre i com ho vam fer el 8 de novembre. El millor de la gent contra el pitjor de l'Estat. El 21 de desembre, dempeus amb la dignitat rebel. Visca la terra! I ens podrem alliberar. Visca la República!